No, no, allà a la Penyarroia, eh? Allà hi havia un... A baix hi havia un sòtano. Ah. Nosaltres vam venir al tercer. I quan hi havia, això, em recordo la meva mare amb els coixins i els abrics. Que... Jo per començar per què porta, perquè les quatre joies que tenien les portava cosides de baix a la vora. Esclar, si llavors què et penses? Ui. Ja tots allà baix i resant i plorant i bueno... Ja s'ha acabat, ja podem tornar a pujar. Us avisaven amb la sirena que s'havia acabat? Sí, i tant. Ja perquè marxat. Molta gent es refugiava en aquell de Puigterrac. Ja, sí, home, mare de Déu, jo en conec prou. Sí, també una vegada hi vaig entrar a veure. Ja havia anat a buscar pirita. Sí, exacte, tots ho havien fet. Tots ho havien fet, això. Bueno, molt bé, doncs som-hi. Bueno, ja et deia com et deia que quan va esclatar la guerra, pues això va ser una disbauxa. A tothom anava descontrolat. I llavors tinc un record que m'ha quedat per tota la vida, de l'any 30, devia ser el 33, o el 36, devia ser exactament, quan es va esclatar la guerra per allà al carrer de la Mel, sobre el carrer d'Urgell, aquell carrer que trenca cap a baix el d'això, allà sé que la meva mare anava corrents, la meva germana, que tenia un any més, mig més que jo, agafada de les seves faldilles, i tothom cridava desfereïts perquè venia la pava. La pava era un bombarder que deixava caure bombes. Saps? Llavors tothom corria i tots anaven cap a casa i tots espantats i esfereïts, perquè els moments eren molt, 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 molt complicats, els moments eren difícils. Però a l'època de la guerra, jo recordo, vam estar de sort per això, també, és que la sort sempre ens ha acompanyat. L'àvia, quan era metge, visitava totes les rodalies, els pagesos de les rodalies de Manresa. I l'àvia era molt bon home, i els pagesos en aquella època eren molt rics de material, tenien molt menjar, però molt poc diner. I com que l'àvia era així, els anava a visitar, i si veia que aquella família ho necessitava, els deixava la recepta allà damunt amb els diners. Llavors resulta que a l'època de la guerra tots aquests se'n van recordar. I la mare, a les noies grans, les enviava, avui aneu a tal lloc, avui aneu a tal lloc, i tots sempre arribàvem amb una mica de menjar. L'avi aquest deia que de 60 en amunt eren de regal. Vol dir que jo em faré 79 el mes que ve, he tingut un regal molt regal. Però això era abans, mira el que sí. Ara ja la gent sí. Viu molt més. No, però quan jo era petita, i no tan petita, una dona de 30 anys ja era gran. Sí. Em portava en bicicleta fins aquí dalt a l'Aguilar de Segarra, sentat al quadro, i anàvem a buscar un parell de pans. I anàvem d'aquesta manera, em portava el sentat al quadro, perquè quan baixàvem, els burots, que se'n deien, que eren els agents que marcaven la diferència dels pobles, si veien un nen petit assentat al quadro, feien una mica la vista grossa. M'entens com anava això? Ah, vinga, passa. Si hagués anat sol, li haguessin pres els pans. A l'època de la guerra venia un mestre, amic del pare, i venia a casa a fer classe als grans, però en els petits no ens hi volien. És que van tanta colla. Em sembla que els dos nois treballaven, però ja venien una hora que poguessin fer. I el recordo amb una taula, vosaltres aneu a jugar, ja. Nosaltres ens enviàvem a jugar al segon pis perquè no féssim sud de baix. I quan va acabar la guerra, a tornar cap aquí, jo ja tenia 9 anys. Llavors vaig anar a escola, que ara ja no hi és, que era l'escola del Parque, allà on hi havia els jutjats, i s'entrava pel parc, no sé si era el jutjat de primera instància o havia el jutjat, no sé. I a l'escola era damunt, no? Entraven per l'entrada i en el primer pis doncs, hi havia l'escola, una escola nacional, que només hi havia dues classes. Quan va ser l'hora de començar a anar a col·legi, jo devia tenir uns 7 anys, o sigui, per tant devia ser un 41, que em van apuntar a l'antic col·legi que era de la Salle, que era allà als Esquilets. Ara, Joan Batista de la Salle. Hi havia l'escola Sant Ignasi, que ja no hi és, que era nacional, i la de la Renaixença. I n'hi devia haver d'altres, però no ho sé. Llavors hi havia les monges de Casa Caritat, els infants, les dominiques,
Salle. I públiques, només recordo Sant Ignasi i la d'això, i la de Regència. Jo vaig anar als hermanos de les escoles cristianes. El... Com se diu ara? Espera't, allà a la carretera de Vic, que baixes cap a baix a... No sé, el que va donar al carrer en Guimarà, com se diu aquell carrer? Jo, amb el que puja del carrer en Guimarà fins dalt a la carretera de Vic. A on diu quina colla manresans, també, aneu bé, eh? No en som cap, no en som cap de Manresa. Els esquilets, em penso que se'n diuen, perquè allà hi havia un esquilador, que es deien els esquilets, i davant hi havia les escoles dels hermanos de les escoles cristianes. Allà hi vaig anar fins que devia tenir poder uns 10 anys o així, llavors ja vaig anar a l'Acadèmia Calmet, que l'Acadèmia Calmet era al Born, l'entrada al Born, aquella casa que a la Boressa, aquella casa que fa cantonada al Born amb la placeta de Sant Domènec, doncs allà hi havia una acadèmia molt maca. I allà vaig anar al col·legi fins als 14 anys. Llavors vivien acadèmies, que eren, diguem-li, professors particulars que muntaven una acadèmia i feien només estudis molt bàsics, eh? Aleshores no hi havia guarderies infantils, no existia, la guarderia infantil no existia. La guarderia infantil ha existit arrel de que la dona s'ha posat a treballar. Aleshores, qui cuida la criatura? Guarderia infantil. Jo a l'escola vaig ser molt feliç. Érem, les nenes anaven separats, nens i nenes, perquè tot era pecat. I vaig ensopegar, acabada la guerra, que eren diferents anys. Així com ara tots tenen 5 anys o 6 anys o el que sigui, doncs aquella època, jo per exemple hi vaig començar, a 8 anys vaig començar a anar a l'escola i anava amb els que hi havien començat a anar aquell any, que em sembla que eren 5 o 6 anys que començaven. Ara és clar, després vam anar passant classes, però sempre vaig anar amb 2 o 3 anys de diferència, de diferents alumnes. Érem, a la classe érem 32. L'horari de 9 a... sembla que era de 9. No. Sí, de 9 a 12, o de 9 a 1, ja no me'n recordo bé. Em sembla que era de 9 a 12, sí. I de 3 a 6. A 6. De 9 a 12 i de 3 a 6. I quan vam tenir 6 anys o cap a 7, vam anar a casa caritat, amb els monges. I jo recordo molt bé, doncs encara recordo les companyes que hi havia, va ser un bon record, però... A casa caritat, aquell temps, doncs, exigien uniformes, barret, una capa, i molts gastos que a casa, doncs no els anava, no? Els llibres eren l'enciclopèdia, que amb una enciclopèdia, que encara les guardo com a record, i com que encara serveixen, encara em serveixen ara, per les meves renebodes, ensenyar-los-hi. Aquí està, és en castellà, tots els llibres els teníem en castellà. No havia tingut mai cap problema de parlar en català. El catecisme no, el teníem en català pels catalans, en castellà pels castellans, de parla castellana. Parlàvem en català i castellà i distintament. Tots els llibres eren en castellà, tots, perquè el català estava totalment prohibit. Jo era catalana, però quan va entrar el dictador, aviat ens van posar tothom a castellà, i tothom vam tenir d'aprendre el castellà, llibres castellans, i tenia 12 anys. I no podíeu parlar fora de... No, no, ella, els catalans, els llibres catalans van deixar fora les monges i van portar castellans. Ens va costar molt, perquè ja, no tant com els més grans, perquè nosaltres érem més petites, però quan va entrar el dictador, ja el primer que va fer hablar a l'espanyol, hablar a l'espanyol, i nosaltres no en sabíem. I quan vaig estudiar català vaig tenir una feinada, perquè és que el tenia molt viciat. As i es, jo no hi havia res de diferència. I llavors era molt curiós perquè no te'n dones compte quan hi ets. Exemple, ara posaré un exemple, no? Per exemple, el senyor Plàcid, que es deia senyor Plàcid, el mestre, deia, fem matemàtiques. Va, agafeu el llibre. Ara jo hi poso un exemple, eh? Exemple, aviam,
Oita, venga, la plana tal, el show, venga, va, bien. Un sastre tiene tantos metros de tejido y tiene que hacer unos pantalones, una americana, un show, y los pantalones necesita tanto, los otros, a ver, bien, venga, feu-los, bien, cómo os surt. Y llavors, de bien, ¿cómo está eso? Tú. Sí, los pantalones necesita tant, la americana necesita tant. Ho feien en castellà, llavors contestaves en català, y era tan normal que ningú se'n donava compte. Porque el català no l'han pogut treure mai, afortunadament. Vol dir que a l'escola sí que vaig aprendre, però lo pràctic i tot, jo ho vaig aprendre tot a casa, tot. A l'escola ens feien llegir un llibre, a veure si recordé com se deia. Bueno, en aquel momento no recuerdo. Pero era un libro que, si viajes por España. Y el que viaja por España era un noi que se deia Alfredo Toral. Y eso era aprendre de llegir y ya está. Las elementales, ¿eh? No donàvem ni... Álgebra sí que en vam aprendre, pero matemáticas, gramática, educación. Francés, el Perrier, que ara tinc, pensem que ara volta per casa el llibre Perrier del francés. Estudiar matemáticas, gramática, geografía, historia, en fin, el catecisme. Una de las asignaturas se deia també hi ve urbanitat. Y ens ensenyaven a donar-se, o sigui, donar la mà, això, deixar pas a les aceres, a la gent gran, cosa que ara s'ha perdut, això també. Obrir la puerta a las señoras. Me van a decir si señor no señor, escolta'm, això era, ara avui no hi ha ningú, perdoneu, però no hi ha ningú ja que ho digui, això, sembla que sigui una cosa desfasada. Jo sí, quan era petit, hagués anat amb el meu pare, i hagués trobat un amic d'ell, i li hagués dit amb aquell senyor, sí, escolta, papito, mira, les orelles em haguessin fotut palmes aquí davant, tu. El meu pare, pum! ¿Qué es eso? Aquest señor se le té de tractar de vostè, que es el señor Antonio, el señor Joan. Ah, ah. Bueno, ya no ho feies, ¿eh? Hi havia un respecte, hi havia una cosa, ¿eh? Que era molt maco. Ens donaven pocs deures i bastanta lliçó, però jo la llegia una miqueta i si està bé, si no està bé, també no m'hi amoïnava massa. Ara, així és que em vaig fer una miqueta més gran i conscient i vaig dir, això no pot ser, Maria, has de treballar més. I he tingut la sort que després he llegit molt i he anat fent cosetes, cursets i cosetes, i així ens anem sortint. Veus? Alguna vegada sí que ens havíem posat... No molt habitual. No, no, alguna vegada sí que ens havíem posat deures. No, potser si anàvem una mica retardats al curs o perquè havíem tingut més coses que les altres, no sé. Sí, sí, sí. Al final també se'ns donaven les notes. I recordo un mes que a sota de les notes hi havia una nota que deia podria hacer más de lo que hace. Així és mateix. I el pare em crida i em diu escolta'm, que sigui l'última vegada que em diuen això, eh? No ho vull sentir mai més. Els punts és que, per exemple, com ara portar cotxe, que tens uns punts i mira que vas fent trapelleries, te'ls van pillant, no? Diuen, en tenies 12, doncs porten 6, no? Nosaltres per ells donaven 50, no? I ja havia de durar, no? Però jo clavaven molt aviat. I hi havia un moment que me'n quedaven dos i si me'n demanaven quatre, deia, mira, ja està, no tinc res més. Però jo quedava tan ample, eh? Llavors, en fi, escriure, per exemple, 100 vegades no debo hablar en classe, o debo comportar-me bien, o no debo... Bueno, però llavors jo primer feia tots els nos, després tots els debos, i ja t'havia m'escolatxar, no em feia res. Màxim, però havia de ser un que la fes molt grossa, però ja dic això, molt grossa, li feien parar la mà i donant un cop de regla a la mà. Màxim, eh? Però si més no, no. Em feien ajudar a terra amb els braços així i dos llibres a cada banda. Això sí. Llavors em feien anar a una altra classe per passar vergonya, no? En quant al tractament dels professors, tots eren professors laics, eren professors civils, no eren professors, no eren padres, sinó que eren professors. Em vaig trobar professors excel·lents, Pal Montes és una persona bellíssima, el senyor Seguer, una persona bellíssima, en fi, no recordo com de gaire més, i el senyor Cabello,
Aquest és el que en una ocasió, estant jo a classe, el que em va agafar xerrant, cosa normal perquè jo era bastant xerraire, em va castigar de cara a la paret amb els braços en creu. I en una d'aquestes, en un d'aquests moments que jo estava amb els braços en creu a la paret, de cara a la paret, agenollat, ell es veu que va veure que per allà a la classe reien, no, hi havia un cert terremor, i al mirar-me a mi vaig veure que jo estava així amb el cap girat mirant cap a la classe. I es va pensar que jo me n'estava fotent d'ell. Em va agafar, em va portar a les escales que conduïen al pati i allà em va fotre un parell de ventallots. I no content amb això, em va agafar per les orelles i em va aixecar com un pam de terra. La prova d'això és que quan vaig arribar a casa tenia aquí darrere les orelles, les dues orelles agrietades. Hi havia unes ordres que eren els uniformats amb sotana que les donaven i els altres complíem i tancàvem la boca i adiós muy buenas. I si no feies bondat o no feies allò que ells volien que fessis, doncs bufetada. I els càstigs en aquell moment eren físics i dolorosos. Et picaven la mà, et fotien un cop de regla que quedaves arreglat. Jo penso que a partir d'aquí jo sempre m'he imaginat que era una persona madurada a cops de roc. M'ha servit, m'entens? És a dir, quan de vegades em passa alguna cosa, o m'hostien, o em baixo un xasco que em sembla que no me'l mereixia, o em fan una putada que em pensava que no hi cabia, o l'he fet jo, penso, hòstia, cap de roc ben donat, però mira, això et fa pensar això, doncs això em trius això, això et fa pensar que no ho portaves bé, aquí t'hauries d'ençar molt, aquí hi hauràs de posar més intel·ligència, no tant cor. Vull dir, és com si la vida te l'anessis forjant, no? O te l'anessis fixint, no? I llavors, esclar, totes les famílies més o menys passaven les seves penúries econòmiques i això va fer que a Manresa es va crear el que en deien l'escolania de la Verge de l'Alba d'aquí de Manresa. I la condició és que l'escola, en aquest cas, era gratuïta, però que havíem de prestar uns serveis a l'església, no? I, però l'avantatge era que era gratuïta, no? Quan jo ja era gran, es feia el servei social, que en deien. Anàvem al vespre amb un local de la Flanja i allà ens ensenyaven tot el que ells volien. I això ho vaig fer perquè li vaig dir, pare, deixa-m'hi anar, que totes les amigues hi van. A més, em donen una cosa que ja no me'n recordo què tenia dret, però tenia dret amb alguna cosa. I m'hi va deixar anar, però si no, no hi volia saber res, Jo em feia gran i em mirava figurins, perquè jo no vaig anar a col·legi, però jo el que més m'agradava era cosir. Cosir i fer-me coses, no? Jo sé que vaig fer el servei social a la Flanja i em vaig fer un bolso. I no es van pensar que havia comprat. Allà fèiem labors, bàsicament fèiem labors. I de tant en tant venia algú a fer una conferència. Ara, doncs mira, allà al carrer sí. Què jugàveu al carrer? Doncs mira, en aquella època jugàvem el que podíem. Jugàvem, com diu, al Serrat, a Cavall Fort, a l'Idem, al vàter. El vàter era una espècie de béisbol, però amb la mà. Jugàvem a futbol. Agafàvem quatre cordills, quatre diaris, fotíem una pilota i ja teníem la pilota. I amb allò jugàvem a futbol. En fi, coses que avui en dia la canalla no juguen. I era molt... Trobo jo que és una pena que s'hagin perdut aquests jocs de carrers perquè despejen el cervell. Jugàvem al pots. Al carrer hi havia fases diferents. Curiós això, no saps com? Jugàvem tots a la setmana. No saps com el pot ja hi és. No saps com a corda. No sabies com arrencar cebes. No sabies com anava... Jo penso que era el clima del temps o així, que anàvem canviant de jocs d'una manera... De plan ens trobàvem tots a jugar a setmana, que era dibuixar les aceres, un, dos, tres... Això, d'un plegat a jugar a cucamagar, d'un plegat jugàvem a trucar portes, aquest cas de tot l'any. El que recordo més era, esclar, per afinitats, al costat de casa, amb una diferència d'un metre i mig, hi vivia una nena. I bueno, doncs llavors fèiem amb una capsa de cartró, tiràvem un cordill,
feien córrer i ens passàvem els missatges allà dintre la capsa de cartró. Això sí que ho recordo. Jo parlar canalla era un altre món, era el carrer, era la nostra, era el tot. Jo estava arribant a casa, que ara arribava a casa, deixava els llibres i deixava tot la cartera que portava, pres cap al carrer, a jugar. I és perquè, esclar, llavors ens reuníem tots, tota la canalla, ens reuníem 14, 15, 16 nanos allà, no veges tu. Organitzàvem de seguida partits de futbol, el que sigui. I el casal, allà on anàvem a jugar, era el carrer de la Mel. Que ara em penso, l'altre dia vaig passar, fa dos dies, hi ha una botiga de mobles. Entrant del carrer d'Urgell, bueno, si no sou de Manresa, esclar. No, però m'has demanat el carrer d'Urgell. El carrer d'Urgell, quan baixes des del Born, el primer és el carrer Cirera. El segon, que hi ha una tocineria que fa cantonada, allà hi havia un local molt gran, que hi havia un camp de bàsquet, que jugàvem a bàsquet, jugàvem a ping-pong, fèiem teatre, cantàvem caramelles, cantàvem la passió, tot això t'ajuda molt a la joventut, saps què vull dir? T'ajuda molt, perquè aquestes coses, si t'agraden una mica, és clar, si no t'agraden, no, però el cantar es germana. Jo m'ho guardo perquè és una cosa molt delicada. Clar que ajudàvem nenes, no hi havia discriminació, no. Però passa que les nenes abundaven poc. Les nenes, els papes no les deixaven. Sí, els nanos tenien més llibertat. Les nenes estaven, com sempre estaven més retingudes, més reprimides. I va ser una infància, una adolescència dolenta. Dolenta perquè, però no dolenta el fet de que em piquessin ni que... No. Una adolescència que a casa meva eren molt tancats i que jo volia viure un món obert i quan anàvem a cala modista, que la mare ens feia la roba, jo ja la vaig començar, doncs, mirava un figurín. Quan sigui gran jo seré com aquesta. I mare, fora! I com aquesta? I com aquesta? Oh, i aquesta també seré com aquesta. I jo portaré uns talons com aquesta, i em pintaré com aquesta. I ho faré tot com aquesta. Bueno, amb valors que es diria segurament s'ha perdut, però és que, esclar, els valors d'abans també eren uns valors mal entesos, uns valors que es donava molta importància en els valors de llavors, però certament aquells valors no portaven enlloc. Suposo que llavors la nostra imaginació anava molt lluny, perquè com que tot era castigat i tot ens ho reprimien, doncs certament havíem d'esmolar molt la nostra imaginació per passar-nos-ho una mica bé. Et ho repeteixo, i no vull ser reiteratiu, que jo crec que l'escola religiosa no ensenya res dolent. L'únic que passa que apreten massa amb l'assumpte religiós. Esclar, aleshores, arriba un moment que si tu sents realment això, doncs t'agrada. Quan ets petit, que ets una esponja, ho captes tot, tot és nou, tot és bonic, tot t'agrada descobrir-ho i tot t'agrada saber-ho. Després, quan et fas gran, que et dones compte de que has estat manipulat. En el moment en què tu t'alliberes de tot aquest sistema educatiu de l'època, les persones tenim la gran capacitat d'oblidar-los de seguida. I llavors recuperes tot allò que aquells frarons et havien menjat i et havien furtat, recuperes la teva pròpia personalitat, recuperes la teva manera de ser i comences a exercir com un home lliure. La diferència de les idees que hi havia en aquell temps, de les d'ara socials, era, per exemple, aquesta casa va durant 19 anys que vaig tenir l'Acadèmia Dalt. Ara pintem l'escala, ja l'havien pintat l'altre cop, quan van marxar al col·legi, ja vam canviar de col·legi, vam demanar a Paidós, evidentment que s'havia passat molts dies, no? I moltes vegades, centes de vegades, tants alumnes. No hi havia ni una ratllada a l'escala, ni una ratllada. Poder ara ens hem passat, aviam, poder ara doncs tampoc m'agrada com ho tenim muntat. A mi m'agradaria parlar un dia d'ara i d'abans. Abans era tot molt tancat, molt així.
Pero yo era muy feliz, pero yo jugaba al carrer, yo me entraba de todo. Y ahora veo una persona oberta, que volia saber, volia hacer, volia... Y ahora ya me voy a cantar, ya me voy a cantar de todo, ¿no? La regla, posant la regla al rey, hostia, el rey, si el rey son los padres, porque diuen ara aquesta gente, vull dir. Llavors yo me voy a construir mucho toda sola, ¿no? Porque mi germana era bessona y tampoco nos enteníem. Avui, la evolución de esta educación, doncs, bueno, ha cambiado muchísimo, no tiene res a ver, pero res a ver, ¿eh? Nosotros anàvem amb uniforme, la clase era només de chicos, de nos en guarda, de barrejar-nos amb mosses, es feia en castellà, fèiem una gimnàstica que més que gimnàstica semblava que feies al servei militar, les lectures totes eren doncs, fatxendes del franquisme, d'un estil pur i dur, en fi, el nacional catolicisme estava a l'ordre del dia, els capellanots aquells, doncs, en fi, eren de molt trista memòria i d'ingrat record. I en canvi, pel que veig, a vosaltres mateixes i en tants d'altres escoles que he tingut oportunitat de conèixer més o menys de prop, doncs, en fi, no té res a veure i ara és una educació que, sens dubte, acaba amb un llarguíssim aplaudiment final.